Hola, el meu nom és Mila Bravo Sellers, professora del Departament d'Economia i Ciències Socials de la Universitat Politècnica de València. Dedicarem els pròxims minuts al subsector agrícola. Més concretament, en acabar de visualitzar aquest vídeo, l'alumne serà capaç de definir cultius i sistemes en secà i en regadiu, identificar exemples i fotografies amb els diferents cultius i sistemes, distingir entre cultius intensius i extensius. Els continguts que s'abordaran venen recollits en aquest índex. Classificació del sector primari, cultius i sistemes de secà, cultius i sistemes de regadiu. Com podeu apreciar en la diapositiva, el sector primari inclou dos subsectors principals. El primer d'ells és l'agricultura en les seues diverses ramificacions, agrícola, pecuària i forestal. Com un apèndix dins de l'agricultura mencionarem la caça i la pesca esportiva. En segon lloc, apareix la pesca marítima a càrrec de professionals armadors, patrons i mariners, amb captures en caladors peninsulars, insulars i exteriors. En el secà peninsular, els cultius herbacis més importants són els cereals de l'altiplà i Andalusia, com la civada i el blat, i oleaginoses, com el girassol, que predomina a Castella-La Manxa i Andalusia. Els cultius llenyosos més importants són la vinya, que s'estén per pràcticament tota la península, i l'oliverar, que s'estén pel sud fins al paral·lel de Madrid, aconseguint la seva densitat més alta en la província de Jaén. Les lleguminoses gra, cigrons, llentilles i fesols, que eren la base de la dieta en les classes menys riques castellanes, tendeixen avui a desaparèixer. El treball esgotador que caracteritzava l'antiga agricultura, amb les seues jornades de sol a sol, bracers, mulaters, segadors i espigoladores, ja no existeix gràcies a la mecanització. En el secà, les jornades de treball es limiten a 2 mesos anuals, realitzant-se en tractors i recol·lectores dotats d'una certa comoditat. En la vinya i l'oliverar, la recol·lecció entropessa amb dificultats per a mecanitzar-se, per la delicadesa del fruit i per l'obsolescència de les plantacions. Els sistemes rotatius, i especialment el guaret, s'utilitzen cada vegada menys, substituint-se pel monocultiu. El suport aeri, cada vegada més estès en altres països, no s'ha generalitzat encara en la península. Les tècniques transgèniques van en augment. En el regadiu, el cereal més important és la dacsa, els rendiments de la qual es van multiplicar en el segle XX per mitjà de la hibridació i es continuen multiplicant ara per mitjà de les tècniques transgèniques. Cultius en decadència són l'arròs, la remolatxa sucrera i la creïlla tardana, la qual ha d'afrontar preus cíclics i demanda decreixent. Estos cultius es poden considerar com extensius. El tabac, que va estar molt protegit durant la segona meitat del segle XX, concentrant-se a Extremadura i Granada, tendeix a retrocedir com a conseqüència de les campanyes sanitàries. El cotó andalús es troba també en relatiu retrocés, competint difícilment amb el cotó egipci. La tomaca industrial de les vegues extremenyes competeix a Europa amb la tomaca marroquina. L'horticultura familiar, amb cultius molt diversificats, permet viure amb relativa folgança a un cert nombre de famílies llauradores. Cal destacar per la seva importància econòmica els cítrics i altres fruiters, les hortalisses i la floricultura. El regadiu tradicional a manta o per inundació subsisteix encara, però està molt qüestionat pels ecologistes. El mateix ocorre amb el regadiu exhaustiu per mitjà de pous, sobretot en la Comunitat Valenciana i Múrcia. L'aigua superficial es concedeix limitadament als agricultors per agències governamentals. Esta aigua sol provindre d'embassaments i trasvassaments. Els projectes de plantes desalinitzadores per a regadiu no resulten sempre rendibles. Al llarg de l'arc mediterrani i Andalusia s'estén un regadiu d'enorme rellevància econòmica. Es tracta d'explotacions intensives en capital i tecnologia, que utilitzen moderns sistemes com ara el reg per goteig i control remot.
En esta mateixa línia cal situar les plantacions d'avall plàstic i, sobretot, els hivernacles. El cultiu ecològic prescindeix de tractaments químics i aprofita fertilització natural. El clima mediterrani i l'abundància de microclimes, així com la fertilitat i varietat de sòls en vegues i planures, són factors naturals que afavoreixen considerablement l'agricultura que comentem. Factors desfavorables són les sequeres i en menor grau les inundacions, però aquests factors es corregeixen per mitjà del regadiu i obres hidràuliques apropiades. El capital humà és decisiu, ja que els agricultors saben adaptar-se a les noves tècniques de cultiu. El minifundi, que constituïa un greu problema històric, tendeix a superar-se a Castella i Aragó, on els llauradors emigrants han arrendat les seues terres als agricultors que es queden, permetent-los formar explotacions mitjanes o grans. Les explotacions s'han mecanitzat, moltes d'elles són intensives en capital i tecnologia. Les oportunitats d'esta agricultura són favorables, ja que els mercats internacionals es van obrint cada vegada més als productes mediterranis, com a conseqüència de la globalització. Les millors oportunitats corresponen als vins de taula, fruites i hortalisses. Moltes gràcies per la vostra atenció.